Llegiré un fragment d'un text de l'Henri David Thoreau, que és un autor nord-americà, que l'any 1851 escriu aquesta conferència. Es diu Caminar. Vull dir unes paraules a favor de la naturalesa, de la llibertat absoluta i de l'estat salvatge, en contrast amb la llibertat i una cultura només civils. Vull considerar l'home com un habitant o com una part essencial de la naturalesa més que com un membre de la societat. Vull fer una declaració radical, encara que sigui emfàtica, perquè ja hi ha prou defensors de la civilització. El capellà, els consells escolars, i cadascun de vosaltres ja us en encarregareu. Només he conegut al llarg de la meva vida una o dues persones que entenguessin què era l'art de caminar, és a dir, l'art de fer camí. Persones que tinguessin un do, per dir-ho d'alguna manera, pel sauntering, una paraula que prové d'una manera preciosa de les persones desocupades que erraven pel país a l'edat mitjana i demanaven almoina amb el pretext de voler anar cap a la Saint-Terre, Terra Santa, i que feien que la canalla exclamés: per allà va un Saint-Terre! Un Saint-Terre, un pelegrí, un terrassanter. Els que no arriben mai a Terra Santa amb les seves passejades, com volen fer veure, són uns desocupats i uns vagabuns, però els que hi van de debò són uns Saint-Terres en el bon sentit, en el meu. Hi ha qui, en canvi, vol fer derivar la paraula de sans terre, o sense terra, o sense casa, cosa que, si ho agafem pel bon sentit, vol dir no tenir una casa concreta però sentir-se com a casa a tot arreu, que és el secret del sauntering d'èxit. El qui no surt de casa pot ser el més vagabund de tots. Però el sans terre, en el bon sentit, és tan vagabund com un riu que serpenteja per buscar amb diligència el trajecte més curt fins al mar. Jo prefereixo la primera hipòtesi, que, a més, és la més probable. Perquè cada caminada és una mena de croada que predica un Pere l'ermità que portem dins, per tal que avancem i arrabassem aquesta terra santa de les mans dels infidels. És veritat, no som altra cosa que croats porucs, fins i tot els caminants d'avui, que no comencem projectes infinits i perseverants. Les nostres expedicions només consisteixen a fer un vol i girar a cua al cap vespre per tornar a la vella llar d'on havíem sortit. La meitat de la passejada és el retorn sobre les nostres passes. Hauríem d'avançar sempre, fins a la més petita de les passejades, a l'atzar, amb un autèntic esperit aventurer immortal, com si no haguéssim de tornar mai i estiguéssim preparats perquè només tornessin els nostres reialmes desolats, els nostres cors embalsamats com a relíquies. Si estàs disposat a abandonar el pare i a la mare, el germà i la germana, la dona, els fills i els amics, i no veure'ls mai més, si has pagat els teus deutes, has fet testament, has deixat els teus assumptes arreglats i ets un home lliure, llavors estàs preparat per caminar.